Hola, en aquest vídeo us ensenyaré com utilitzar Make.com per l'automatització dels inventaris dels magatzems, tant d'un institut com de qualsevol altre lloc on guardeu productes o altres elements que s'hagin d'inventaritzar. D'aquesta manera tindreu una manera ràpida i eficient de poder automatitzar els inventaris dels vostres laboratoris o magatzems d'una manera ràpida i senzilla i amb pocs coneixements informàtics. Això ho podrem fer integrant 3 eines diferents. Google Sheets, que seria l'extens de Google Drive, ChatGPT i Make.com, que és la plataforma que ara us presentaré. Per poder automatitzar el magatzem, he dividit aquest vídeo en 7 passos que has de seguir per poder automatitzar tu també l'inventari del teu laboratori, magatzem o qualsevol altre lloc on guardis coses. El primer pas de tot serà conèixer què és Make. Make és una plataforma que integra diferents eines dintre d'una mateixa interface, és a dir, dintre d'una mateixa interfase d'usuari. Si anem a Make.com, ens faran registrar-nos. Jo ja estic registrat amb el meu correu de sempre. Quan ens registrem, veurem que tenim una zona de team, que serà per crear equips de treball. Després tindrem els escenaris que nosaltres hem creat. Els escenaris és tota aquella integració o aquelles diferents integracions que fem de diferents eines. En el nostre cas hem dit que les eines que utilitzarem serà Google Sheets i ChatGPT. A Templates tindrem diferents plantilles per poder utilitzar Make d'una manera molt senzilla. Per exemple, per enviar correus des d'una línia d'un Google Sheets. També tindrem un apartat on tindrem totes les connexions que nosaltres tenim d'aquesta plataforma amb les eines externes, és a dir, ChatGPT no forma part de Bit i és una connexió que s'ha de fer amb OpenAI. Aquestes connexions estan registrades en aquest apartat d'aquí. I per últim, webhooks són un altre tipus de connexions de les que parlarem en altres vídeos. Per aquest vídeo no necessitarem conèixer què és un webhook. Cada mes tindrem 1000 automatitzacions gratuïtes. I ara veurem com es compten aquestes automatitzacions. Per fer inventaris d'un laboratori petit o d'un armari o d'un magatzem petit en tindríem prou. Però si hem de fer un inventari més gran, hauríem de tenir la versió Premium o fer l'inventari amb diversos comptes de Make.com amb diferents usuaris, que també es podria fer. Llavors, ara començarem fent el nostre escenari. Llavors anirem a escenari i crearem un nou escenari. I per fer aquest pas anirem a l'apartat número 2 d'aquest vídeo. El primer bloc que farem serà aquest bloc de Google Sheets que es diu Watch New Rows. Aquest bloc el que fa és llegir noves línies en un document de Google Sheets. Aquí el que haurem de fer primer és fer una connexió amb el nostre Google Sheets, que és molt fàcil. Haurem d'iniciar sessió amb el nostre compte de Google i ja està. Altres connexions veurem que són una mica més difícils. L'objectiu d'aquesta automatització és que ens passi l'inventari manual fent d'una manera cutre a un inventari tipus això. Per això primer haurem de tenir la plantilla de l'inventari feta. I el que voldrem és que a partir d'aquesta informació, aquesta automatització ens generi el nom del producte, el
nom del producte en anglès, la fórmula química, el número cas, la ubicació, els pictogrames, les paraules d'advertiment, les frases H i les frases P, i també tractament de residus. Només amb la informació del producte, de la quantitat, i també posarem la casa comercial, perquè això no ho podem generar de manera automatitzada, perquè la casa comercial és una cosa que nosaltres haurem de llegir. Llavors anirem a Google Sheets, i jo tinc en una carpeta una mica rara. Sheet number, inventari reactius, que només llegeixi una línia i doni un resultat. Ara, el que ha fet aquest bloc és llegir la primera línia de l'Excel que posa isopropanol 1000, i com l'isopropanol és líquid, seran 1000 mil·lilitres. I ens ho dona d'aquesta manera. Ens ho dona amb un bundle, que un bundle és un conjunt d'informació, i en aquest bundle ens diu el nom del producte, que ens diu que està a la columna A, i la quantitat, que està a la columna B. El row number, que seria el número de línia, el número d'identificació del full de Google Sheets i el sheet, que seria inventari reactius, que és aquest nom que hem posat. Llavors, aquesta informació és la que utilitzarem perquè ens generi la resta d'informació que nosaltres volem incorporar en el nostre inventari oficial. Per això, aquesta informació la passarem al següent bloc, que us l'explico en el pas número 3 d'aquest vídeo. Anem cap al segon bloc. El segon bloc, què serà? El segon bloc serà un bloc d'OpenAI que serà Create a Completion. És a dir, a partir d'un prompt ens donarà un resultat, com si utilitzéssim el ChatGPT, però l'utilitzem des d'aquesta plataforma. I com ho fem per utilitzar ChatGPT des d'una altra plataforma? Ho fem amb una API Key, és a dir, una clau d'accés a ChatGPT. Una clau que donarà accés a Make perquè pugui utilitzar ChatGPT. Llavors, nosaltres aquí ja hem fet la connexió, però si volguéssiu fer vosaltres la connexió li hauríeu de dir add, i aquí hauríeu de ficar la API Key i la Organization ID. I això com ho aconseguiu? Haureu d'anar a la plataforma d'OpenAI, haureu d'anar a la zona d'API Keys i haureu de donar-li a Create New Secret Key. Aquí li donarem un nom a la API Key i seleccionarem un projecte. Jo tinc el projecte per defecte i llavors crearem una Secret Key. Després l'Organization ID el podreu copiar de la zona d'Organization Settings a la part general del menú de la plataforma d'OpenAI. Amb aquestes dues dades podreu connectar Make a ChatGPT. I aquí ja tinc les connexions fetes. Nosaltres ho deixarem així per defecte. Create a Chat Completion. Utilitzarem el model de ChatGPT 4o, l'última versió, i aquí ens pregunta quants tokens volem utilitzar. I els tokens serà com els crèdits que tenim nosaltres de ChatGPT. Depenent del màxim de tokens que nosaltres vulguem, ChatGPT ens donarà la llibertat de fer textos més llargs o més curts. Però nosaltres no volem que ens faci un text llarg, perquè nosaltres simplement volem que a partir de la nostra, a partir d'aquestes dues dades que nosaltres hem posat en l'inventari manual, ens proporcioni tota la resta de dades. Llavors tornem aquí i ara hem de donar el missatge. Al rol deixem System i a Text Content posem el que nosaltres volem que faci ChatGPT. I com ho farem? Doncs ho farem, ja sabeu com ens agrada a nosaltres, a partir de la zona de Playground de ChatGPT. I aquí li direm que ens creï un prompt que el que faci sigui
a partir d'un producte químic ens doni totes les dades que nosaltres volem. I el propi ChatGPT ja ens ho fa. El prompt que nosaltres enganxarem a mail.com. Que passada! I aquí on posa Given Chemical Product, posem nom del producte. Vale, ara aquí ja tenim el segon bloc construït. I anem a veure com funciona. Aquí ja ens ha generat a partir d'aquest missatge, o sigui, d'aquest input, o sigui, a partir d'aquest prompt que hem generat a partir de Playground de ChatGPT, ens ha fet aquest. En aquest cas de l'eter dietílic, que és la segona línia, perquè primer, en el primer any que nosaltres li havíem donat, havia llegit l'isopropanol i ara ha llegit l'eter dietílic. Cada vegada que li donem a RAR, llegeix la línia següent. Ens diu que el compound és èter dietílic, la fórmula química és aquesta, el número cas és aquest, pictograma seria inflamable, nociu, les paraules d'advertiment és perill, frases H serien líquid i vapor extremadament inflamables, nociu en cas d'ingestió, pot provocar somnolència o vertigen, pot provocar danys en òrgans després d'exposicions prolongades o repetides. Frases P, mantenir allunyat a fonts de calor, superfícies calents, espumes, flama oberta i qualsevol font d'ignició, no fumar, connectar a terra el recipient i el dispositiu receptor, prendre mesures de precaució contra descàrregues electrostàtiques, en cas d'ingestió, truqueu immediatament al centre d'informació toxicològica o a un metge. En cas d'inhalació, traslladeu una persona a l'aire fresc i mantenir-la en una posició que afavoreixi la respiració. Emmagatzemar sota clau, eliminar el contingut contenidor d'acord amb les normes de disposició local. Procediment gestió de residus, èter dietílic, s'ha d'eliminar el contenidor específics per a residus orgànics perillosos, evitant sempre la seva combustió o abocament en aigües residuals. Han de seguir-se les normes locals de gestió de residus per materials inflamables i nocius, i el seu tractament ha de ser realitzat per personal especialitzat. Doncs ja està. Fins aquí tindríem el nostre blog. Hem vist que a partir d'una línia com aquesta ens ha pogut generar tota aquesta informació i a més superben ordenada, perquè ara sigui molt més fàcil passar al proper pas. Per tant, ja podem passar al quart pas. El següent pas serà ordenar aquesta informació per després posar-la en el nou document d'Excel. Com l'ordenarem? L'ordenarem amb un altre bloc d'OpenAI que es diu Transform Text to Structured Data. Utilitzem l'últim. Quin és el text que nosaltres voldrem estructurar? El resultat del bloc anterior. I aquí a prompt ens diu short description of what type of data to extract from the text. What type of data? Pues nosaltres volem i aquí descripció, posarem la mateixa descripció que posa aquí.
I aquí posarem alguns exemples. I ara continuem amb tots els paràmetres. Aquí, encara que hi hagi text o números, els números sí que poden ser considerats text, però el text no pot ser considerat números. I aquí, el cas number, tot i que siguin números, volem que ho consideri text. I aquí volem que sigui un array, que un array és un llistat. I volem que sigui un array of text. I per últim, aquí afegim això. Així també tindrem en aquest paquet d'informació la quantitat de producte en format número, que serà important per si després volem sumar, restar, per fer actualitzacions de l'inventari. Però això ja vindrà en un altre vídeo. En principi ja està. Deixem això de Object Definition buit i li donem a l'OK. Ara quin producte toca? Toca... Bueno, tornarem a posar el test científic. I aquí posarem... que viene. Ara, com podem veure, ens ha donat el nom del producte, el compost químic, la fórmula química, el cas number, la paraula d'advertiment, les frases H en una llista, les frases P en una altra llista i la quantitat, i el Waste Disposal Procedure, que el tindríem aquí. Ara què haurem de fer? Doncs passar tota aquesta informació a l'Excel que us havia dit. Però això ho farem en el pas número 5. Per últim afegirem l'últim bloc, que també serà un Google Sheets. Aquest últim bloc es dirà Add a Row. I el que farà és, per cada línia de l'Excel d'inventari manual, afegirà una línia en aquest Excel d'aquí. Esborrarem el contingut, mirarem en quina carpeta es troba, a la meva unitat directament, i llavors tornarem al bloc. Què farem? Search by path. El que farà aquí és anar fila per fila. D'altra manera seria fer-ho tot de cop i d'altra manera seria dir-li quina fila volem que afegeixi. Llavors, ara li direm quin spreadsheet volem que actualitzi. Llavors, en el A tenim producte. Per tant, a A posem el nom del producte, a la B posem el compost,
A la C, la fórmula. A la D, el cast number. The cast number. A la E, pictogrames. Ah, se m'han oblidat els pictogrames. Pictogram. És un moment, no passa res. Ja està. Li donem a la F. La ubicació és sheet perquè és el nom del full. Perquè el nom del full s'haurà de dir com el magatzem del qual s'està fent l'inventari. La casa comercial hauria de ser una dada inicial com producte i quantitat, però no ho he posat, però ja ho posaríem, és un moment. Llavors, casa comercial ho deixem buit, stock serà la quantitat, però no, posaríem aquesta quantitat. Perquè la quantitat aquí té format text, encara que sigui un número. En canvi, la quantitat aquí és format número, que ens anirà millor. La H, pictogrames, que les posarem perquè se m'han oblidat. Fitxa de seguretat, també la posaríem. La paraula d'advertiment, que és junta. La K són les frases H, la L són les frases P, i la M és pues disposa. Vale, hem hagut de fer uns canvis perquè Make ens detecti l'encapçalament. Perquè hauria d'estar a la primera línia, l'encapçalament. I ara ens ho detecta molt millor. I els pictogrames ja els podem posar. Perquè com ja ha fet un cicle, un recorregut, ja ens ha detectat els pictogrames en aquest bloc d'aquí. Ara anem a posar-li una altra vegada aquests dos productes i ara sí que ens ho farà bé. Vale. El que ens passava era que hem d'omplir totes les columnes. Llavors, a casa comercial, com no l'hem introduït perquè estem fent un cas hipotètic, doncs he posat no especificat i a fitxa de seguretat he posat pendent de pujar, que ja l'actualitzaríem en un futur. I ara aquí ja tindríem tota la informació que ens ha generat ChatGPT. Llavors, a partir d'aquestes dues columnes, mireu tot el que ens ha pogut fer. Doncs aquest seria el resultat. Ara, un cop hem vist això, anem al pas número 6. Un cop sabem com funciona Make.com, anar al nostre inventari o anar al nostre armari o anar al nostre magatzem i agafar producte per producte i anar introduint en l'inventari manual cadascun dels productes que tenim. I ara aniríem donant-li arran constantment i d'una manera superràpida aniríem generant el nostre inventari. Podríem fer que els alumnes fessin aquesta part de l'inventari i els hi subministraríem això perquè ells poguessin veure com es pot automatitzar aquest procés. I mireu, aquí tenim metanol, eter dietílic, metanol un altre cop, perquè aquest seguint va per aquí ara mateix. I així aniríem generant el nostre inventari. Cadascun d'aquests números és un crèdit d'automatització que ens dona que estem gastant de Make. I en tindrem 1000
cada mes de manera gratuïta. L'únic que hauríem de pagar aquí és la llicència de ChatGPT, perquè si no, no et deixaria utilitzar les APIs. Però penseu que jo he fet un munt d'automatitzacions perquè he estat practicant això moltes vegades i li vaig posar $5 i encara en tinc 4,44. O sigui que ha estat molt poc utilitzar les APIs. Anem a fer-ho més petit perquè en puguem veure millor. Un cop tinguem l'inventari de tots els nostres reactius del magatzem de reactius, per exemple, caldria anar actualitzant aquest inventari en funció de si es van gastant o van entrant productes al magatzem. Llavors, en el pas 7, el que us vull explicar és que encara no hem arribat al final de la gestió de l'inventari, sinó que un cop tinguem això, el que haurem de fer és un mecanisme que, a partir de les entrades i les sortides de mercaderies, de producte, puguem actualitzar automàticament aquest inventari. I això, aquest pas número 7, el farem en el proper vídeo que us penjaré la setmana vinent. Com podem observar, cada vegada s'integra ChatGPT a més plataformes i la intel·ligència artificial en general. Això requereix de les APIs i, per tant, de tenir un compte de pagament de ChatGPT. És superinteressant veure on podem compaginar ChatGPT amb Google Sheets o amb Google Docs. I en propers vídeos veurem més exemples de com amb Mail podem automatitzar moltes tasques, tant per la coordinació de comunicació com la de qualitat o laboratori, etc. A més, també podem fer activitats amb els nostres alumnes utilitzant aquestes automatitzacions. Perquè imagineu, també podríem utilitzar una automatització molt semblant per fer un recompte de calories i macronutrients que consumim cada dia a partir del nom d'un plat amb més o menys detall i ens podria generar quina proporció de cada macronutrient té aquell plat, quin ha sigut el total de cada macronutrient que hem consumit aquell dia, el total de calories que hem consumit aquell dia, i així podríem portar un control d'un pla nutricional. Si us ha agradat aquest vídeo, doncs no oblideu en donar-li like, compartir-lo amb aquella persona a qui li pugui interessar, que és qualsevol persona que tingui un magatzem petit o un armari que vulgui inventaritzar o qualsevol sèrie de productes que necessiti tenir registrat, i no oblidis en subscriure't al canal. Adeu!